res per darrere, pel oest. Sí, vigileu el sud-est. Disparen. No, la teva és una granada. Serà de fum. Sí, imagino que sí. Per allà no veig res. Deixeu de disparar, que crec que se'ls menja la zona, L'has tombat? Sou vosaltres els que dispareu? Toma Sí. ja, knocked out. Bona, boníssima, Joan. N'hi ha un altre, Ens ha tancat a dins, Sí, no, era la intenció. Vale, ja, doncs quedem-nos aquí, nen. N'hi ha un altre, Joan. De què? Allà, a 105. Un altre negre. El veus? No. Mira la sang. Sí, Porta ara el sí. guili, porta el Vale, estan guili. disparant per darrere meu, A mi no, per nord. Cotxe Aquí. nord-est. Està mort el d'allà baix, que hi havia. Vale. Energy drink si en teniu.